Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Aquesta setmana hem fet també diversos tallers de ràdio i de doblatge arreu de comarques diverses dels Països Catalans. I hem començat a la ciutat de Paiporta, a la comarca de l'Horta Sud, en concret al Museu de la Rajoleria, un edifici molt interessant en el qual se celebren multitud d'esdeveniments de caràcter cultural i social. Doncs allí hem fet el taller de doblatge per a dos grups del segon de l'ESO de l'Institut La Sénia de Paiporta. Paiporta, una població de la comarca de l'Horta Sud. I de l'Horta Sud hem passat a la població del Bruc. El Bruc és un municipi de la comarca de l'Anoia i de la comarca natural del Montserratí. I així ho hem fet a l'Escola del Bruc. Per cert, on hi ha la llegenda del timbaler del Bruc, una llegenda formada a partir dels fets ocorreguts el 1808 durant la Guerra del Francès. Doncs així teniu també una mostra a la Viquipèdia del que és la llegenda del timbaler del Bruc. A continuació hem estat a la vila i municipi d'Esparreguera, també de la comarca natural del Montserratí, tot i que actualment està integrada en la comarca del Baix Llobregat. Així ha estat l'Escola de les Roques Blaves qui ha organitzat els tallers de ràdio i de doblatge. I sense deixar la comarca del Baix Llobregat, hem passat a la població de Sant Boi de Llobregat, on també a l'Escola Montbaig hem fet diversos tallers de doblatge i de ràdio per als grups de 5è i 6è de primària. Índoles pel Valencià. Com sabeu, els tallers de doblatge i de ràdio que ofereix Tirant de Veu i l'AIFA, l'Agència d'Informació, Formació i Foment de l'Audiovisual, formen també part de l'agenda de les propostes de tallers de promoció del català per a joves que difon arreu dels Països Catalans la Plataforma per la Llengua. En el seu catàleg de tallers, la Plataforma per la Llengua ofereix diverses propostes com els tallers de rap, o els tallers de mems i també, naturalment, els de doblatge en els quals col·laborem des de Tirant de Veu i Píndoles pel Valencià. Píndoles pel Valencià. Però la notícia de la setmana ha estat la mort d'Akira Toriyama. Akira Toriyama és el mangaka, és a dir, el creador de manga, és a dir, el dibuixant de manga, de còmics japonesos, que ha estat creador de multitud de sèries d'èxit. Però, sobretot, les que més impacte han tingut al nostre país, als Països Catalans, han estat, sense cap mena de dubte, la sèrie Doctor Slump i la sèrie Bola de Drac. De fet, tot el món està d'acord que ha fet més per l'ús social del català Bola de Drac, la sèrie Bola de Drac, la sèrie creada per Akira Toriyama, que moltes campanyes institucionals. Si venim així al canal de YouTube de Ficció en Valencià, trobareu molts capítols, molts fragments de capítols de la sèrie Bola de Drac en la versió en valencià. Índoles pel Valencià. I ara que parlem de la mort d'Akira Toriyama, ens acaba de plegar un missatge del mateix Geni Tortuga. Escoltem-lo. Mestre Akira Toriyama, infinites gràcies per haver-nos creat i per haver-nos ajudat a fer que el nostre poble s'estime més i parle més la seva llengua. Bon viatge cap a la llum, xicot! Índoles pel Valencià. I per tal de cloure el programa d'avui, vos recordem que hi haurà diverses manifestacions, diverses propostes per a celebrar aquesta primavera dies diversos dedicats a la poesia. Per exemple, hi ha algunes entitats que declaren el dia 17 de març Dia de la Poesia Catalana a internet, amb l'etiqueta Coixinet Poesia Catalana. De la mateixa manera, la Fundació pel Llibre i la Lectura, FULL, ens proposa l'etiqueta Llibres al CIM. És una proposta que ja ve realitzant-se durant estos darrers anys, en la qual enguany proposen quin llibre pujaries al CIM per celebrar l'any estellers. I aleshores la manera de participar-hi és molt fàcil, molt simple. Ens proposen de triar un llibre d'estellers o un que en parli d'ell. En segon lloc, pujar a una muntanya o un espai simbòlic del teu poble o comarca. En tercer lloc, la proposta és fer-te una foto o enregistrar un vídeo amb el llibre i el paisatge que t'envolta. I finalment, compartix la teua fotografia o el teu vídeo a les xarxes socials amb les etiquetes
Coixinet Llibres al Cim i Coixinet Cent Destellers. En aquesta proposta s'han sumat també altres entitats, com per exemple Escola Valenciana, activistespelvalencià.org i moltes més entitats. Per tant, ja ho sabeu, quin llibre pujaries al cim per celebrar l'any Estellers amb les etiquetes Llibres al Cim i Cent Destellers. I ja ho sabeu, com deia Estellers, allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Salut i bona setmana. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.